La primera edició del programa del rendiment per a emprenedors i Nompreresport arrencava el passat 6 de març. El contingut del programa proporciona als participants mentoring. El clúster d'empreses del sector esportiu Indecas proporciona mentors als membres d'empreses associades al clúster. El programa proporciona en 7 mesos 15 sessions grupals, 60 hores d'informació, 10 hores de consultoria individual, 6 hores de mentoring i 20 hores de tutoria. Els seleccionats són Projecte Ticket Gimnàs d'Albert Neila, Projecte Instructor for Me de Raúl Caballero, Projecte Barcelona Agadir Classic Adventure Rally Raid de Josep Comas, Projecte Sistema de Posicionament i Seguiment d'Esquiadors de Miquel Vila i, per últim, Projecte Alter Sport d'Albert Navarrete.